La desena edició de la Festa Llibre ha omplert el cap de setmana Montblanc d'activitats vinculades a la literatura. Un exemple el trobem a la Biblioteca Josep Conangle i Fontanilles, on s'ha realitzat un mercat de venda i intercanvi de punts de llibre que ha inclòs la presentació del punt de llibre commemoratiu del desè aniversari de l'activitat. La Festa Llibre també ha portat la lectura a la Font de la Plaça Major o a la residència d'Avis i Arconca de Barberà. La proposta també ha inclòs un sopar commemoratiu.